Hola, què tal, família viatgera? Avui us porto el pressupost dels 3 dies que vam passar a París. Simplement abans volia puntualitzar-vos un parell de coses. La primera és que el viatge a París va ser una mica improvisat, ja que nosaltres teníem previst per aquell mes anar a Viena, anar a Budapest, però no a París. Ens va sorgir una mica així d'imprevist. I la segona cosa és que, com que sabíem que no pagàvem allotjament perquè anàvem de home exchange, evidentment potser ens vam poder permetre algun lujillo més del que a nosaltres és habitual, que acostumem a ser una mica més espartans a l'hora dels àpats sobretot, però bueno, us comento una mica en què vam gastar. El primer van ser els vols ens van costar 180 euros, perquè som 3 persones, la Mar, la Greta i jo, i ja sé que molta gent em diu, però si els nens no paguen, els nens només paguen tasses. I ja m'explicareu com ho feu, perquè nosaltres ho hem intentat de totes, i la Greta sempre ha pagat exactament el mateix que nosaltres. La segona cosa va ser quan vam arribar, que vam agafar l'Orlibus, que ens va costar 19 euros per persona, en aquest cas la Greta no pagava, amb la qual són 38 euros que sumem als transports, i després també vam gastar 2 packs de 10 bitllets de metro. A París teniu diverses opcions. Nosaltres, com que acostumem a caminar bastant, el que fèiem era agafar el metro només quan fèiem un desplaçament bastant llarg i un cop per allà ens movíem una miqueta a peu. Aleshores vam gastar, en els 3 dies, vam gastar 2 packs de 10 bitllets de metro. No és una targeta, una T10 d'aquelles de tota la vida que teníem aquí. Ens va costar els 2 packs 33,80. D'acord? No sé si m'he explicat gaire bé. Vale, doncs passem al gasto cultural. Vam tenir la sort també de que hi havia les jornades de patrimoni europeu i aleshores algunes entrades no les van pagar. La Saint-Chapelle, per exemple, vam entrar sense haver de pagar res. I això ens va passar amb uns quants monuments. Els que sí que vam pagar, o les coses culturals que sí que vam pagar, van ser el Tour de Sandemans, que vam pagar 20 euros, és un free tour, amb la qual cosa tu al final de la visita decideixes què creus que has de pagar, i nosaltres vam decidir que, evidentment, sent París és una ciutat on la cultura és cara, però tampoc ens va semblar que el tour fos espectacular i llavors vam donar 20 euros, 10 euros per persona. La segona cosa va ser l'Òpera Garnier, que no estava adscrita a les jornades del patrimoni europeu i ens va costar 14 euros per persona, molt ben pagats, els val i molt més, amb la qual cosa són 28 euros més. Després tenim també el Bateau Parisien, que és el barco que agafes al peu de la Torre Eiffel, que et fa una ruta circular de nit pel Sena, que ens va costar 17 euros per persona, amb la qual cosa són 34 euros més. I per últim tenim el Panteó, que també es pagava, i ens va costar 23 euros perquè hi havia la meva entrada, que era normal, i la Mar entrava com a estudiant. En total tenim transports 251 amb 80, i de cultura tenim 115 euros. Que 115 euros en cultura en 3 dies a París està molt bé, gràcies a jornades de patrimoni europeu. Després tenim en menjars, tenim el primer dia l'esmorzar. Normalment els esmorzars sempre fèiem uns croissants, uns pa o xocolat. El primer dia ens vam gastar 4 euros en l'esmorzar. Vam anar a menjar els bagels a l'hora de dinar per la zona de Tulleries. Ens van costar 18 euros, vam agafar 2 bagels, unes patates fregides, beguda, amb la qual era contundent. I a l'hora de sopar vam fer una despesa important, ja que vam anar a sopar a la Mer Catherine, molt a prop del Sacré-Cœur, a la plaça de Tetre, i l'establiment és d'aquests del Tocopete. Ens vam gastar 58 euros, amb la qual cosa tenim que el primer dia ens vam gastar 80 euros en menjar entre 2 persones i mitja. La Greta va picotejar una miqueta, no és que mengés. El segon dia vam fer un esmorzar una mica més complet, a més vam agafar sucs i coses, i ens va costar 7 euros, que també el mateix, pastes, sucs i tal. Crec que vam agafar també una aigua. Al dinar vam anar a un bistrot, que us deixaré també l'enllaç aquí sota, que la veritat és que vam menjar molt bé, perquè a més l'estick tartar estava molt bo, la tartina estava deliciosa, vam fer una mica de variat i ens ho vam repartir entre els 3, i ens ha costat 32 euros. I a la nit vam sopar uns creps davant de la Torre Eiffel, a Trocadero. Ens vam agafar un crep salat cadascun a la part de dalt de Trocadero, i quan vam baixar fins a baix davant del pont, en vam agafar un de dolç i ens han costat els 3 creps 15 euros. Amb la qual cosa tenim que el segon dia vam gastar 54 euros en menjar. I anem al tercer dia, que era el dia que només fèiem la meitat,
Per esmorzar ens vam gastar 6 euros, col·locar més o menys el mateix. Diria recordar que vam agafar 2 croissants i 2 pan au xocolat, perquè vam pensar, són petits, som gent que mengem, i per dinar vam anar a una creperia davant del Panteó, just havíem sortit del Panteó i vam trobar un lloc molt maco, i ens vam gastar 37 euros en una galet, una tartine, una omelette per la Greta, i jo em vaig agafar una cervesa, diria. A banda d'això, també hem de sumar 17 euros que ens hem gastat a Le Demoulin, al bar d'Amélie, prenent alguna cosa a Montmartre. Aleshores tindríem que la suma total de la despesa en alimentació dels 3 dies són 194 euros. Aleshores, si sumem les quantitats totals de cada apartat, tenim els 251,80 dels desplaçaments, tenim els 115 euros en cultura, que he denominat jo, i els 194 en àpats. Això ens dona un total de 660 euros amb 80. Doncs això és el total del pressupost, són 660 amb 80 euros, que serien 220 euros al dia, tenint en compte que vam venir un dia abans a la nit, vam marxar una mica abans del dilluns, i faria un total de 110 euros per persona i dia, que potser és una miqueta més del que ens haguéssim gastat a París, tenint en compte que no pagàvem allotjament, però bueno, com que no pagàvem allotjament, també ens ho podíem gastar. Espero que us hagi agradat el vídeo, que us hagi aclarit una mica números de què costen les coses a París, que us animeu a anar-hi perquè és una ciutat molt bonica, i ens podeu deixar aquí als comentaris si vosaltres hauríeu gastat més, hauríeu gastat menys, si estic millor amb barba o sense barba, i el que vosaltres vulgueu. Ens veiem al següent capítol. Adeu!